Hola a tothom, avui un cim de 922 metres s'acosta al miler i que fem dins el municipi de Colldejou, a la comarca del Baix Camp. Aquí tenim restes d'edificacions de la guerra carlina, edificis militars que hi havia hagut en el seu moment, aquí sobre del municipi, del poble que us he comentat, de Colldejou. És la Mola de Colldejou, un dels cims interessants del nostre país perquè forma part del repte de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya com a cim essencial, però també de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i dels cims prominents de Catalunya. Aquí al davant veiem altres dos cims que farem amb aquesta ruta, ja us en parlaré més tard, la Miranda i el Cavall Bernat, a darrere Prat Tip, amb també el Puig de la Cabra Figa, tota la part marítima que tenim de la zona de Vandellós, Montpiedor del Camp, etc. I a davant tot el que delimita cap al Pradell de la Teixeta i altres pobles, i Falset, òbviament, i que ens aporta darrere el Priorat i el Montsant. La Mola del Colldejou, que es troba al Baix Camp, un dels cims que us portem amb aquestes excursions per al nostre país, per Catalunya.